L'aigua és un líquid transparent i no alcohòlic que forma part del 70% de la superfície del nostre planeta. Però per què serveix aquest líquid? I quins obscurs secrets ens amaga? Benvinguts a la naturalesa salvatge. L'aigua, l'enemic de la humanitat. L'aigua és present a tot el nostre planeta, omplint oceans, rius i peixeres. És un compost químic format per només hidrogen i oxigen, que resulta totalment tòxic per la vida, però, per sort, si està contaminada en algun grau, resulta inofensiva. A simple vista, és impossible distingir l'aigua pura, que és nociva, de l'aigua contaminada, que no ho és. Per tant, cada vegada que algun ésser viu beu aigua, posa en risc la seva pròpia vida. L'aigua es tracta d'un líquid transparent, insípid, sense olor i no alcohòlic, que no té cap mena de nutrient, la qual cosa fa que sigui inviable per l'alimentació humana. Tot i la seva toxicitat i absència total de nutrients, forma part de productes bàsics per a la subsistència de la humanitat, com la cervesa, l'aigua del Carme i la ratafia. Però, per què és l'aigua un enemic de la humanitat? Sens dubte, és pel control del planeta. L'aigua cada vegada guanya més terreny a la humanitat. Es calcula que l'any 2124 l'aigua ja haurà inundat la major part del planeta. Això fa que cada vegada l'aigua tingui més força i s'infiltri per la boca de les persones desprevingudes, per arribar fins al cervell. Tots els polítics actuals ja estan controlats per l'aigua, i el seu objectiu és escalfar el planeta per fondre els casquets polars i fer que encara hi hagi més aigua. L'invasió d'aquesta gran massa líquida, transparent i no alcohòlica, aviat començarà. Per tant, estigueu previnguts. Compreu un fusell, saquegeu el supermercat i guardeu les provisions al rebost. Cada vegada que us trobeu aigua, cardeu-li d'hòstia, estrepitgeu-la ben fort, xafeu-la. O dispareu-la en cas que hagueu comprat un fusell. Perquè només així la humanitat es salvarà. Aquesta, i no una altra, és la naturalesa salvatge.